Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Pareix que he trobat un portal en el temps. Then tell him that his lonesome nights are over. Berta! Berta! Hola, la conec. Quin any estem? A on? A Carcaixent, 1916. I jo sóc la nova mestra. Ah, molt bé. Cada any Carcaixent torna als inicis del segle XX amb la seva fira modernista per recrear l'època de màxim esplendor pel mercat de la taronja. Llavors, Carcaixent comptava amb dues línies de ferrocarril. Estan recreant com se treballava en un magasem fa 100 anys. Jo ho recordo tal qual. Vostè no és de l'any 1916, jo la veig més jove. No, però... del 51. Senyorita Berta, senyorita Berta, que arribé tard a la classe de cal·ligrafia. Enguany la fira va dedicada a l'educació. Tots els tallers, les activitats i les exposicions tenen que veure amb l'educació i l'ensenyança, perquè va ser un any que van començar a instaurar escoles així a Carcaixent. A veure, com vais a cal·ligrafia? No tenís cas de la línia. És molt bon pols, tu, eh? Escriu, fas festa, fas festa. Us vaig a presentar la nova mestra de música, val? Benvinguda al col·legi, estate tranquil·la. Hola. Hola, Margarita. Canten bé? Sí, canten prou bé. Anem a escoltar-los, vinga. Ara, al començament del segle XX, les bicicletes són el mitjà de transport per al poble. La majoria que abunden són bicicletes dels anys 40, moltes bicicletes que se gastaren per a l'estraper-lo després de guerra. Ai, estic esgotada. Salvador, el millor mestre és el temps. Home, jo t'ho puc confirmar per mi. Vostè ha sigut un dels encarregats de confeccionar els trajes i tots els vestits per a aquesta fira modernista de Carcaixent. Sempre els primers premis han estat vestits per mi. Estic al pie del canyó des del primer dia que es va obrir la fira modernista. Què té una mestra en el seu bolso, en el seu maletí? Fem un boxing, a veure. Bueno, mi librito siempre lo llevo, de mi abuelo, de mi papi. La foto, por favor, ya me cambio. ¿Això què és? ¿Una regla? No, és un catabor. ¡Ay, qué moderna esta chica! ¿Tú saps llançar la trompa? Sí. ¿Provem? No, bailar-hi. Ballar-sí, ballar-sí. Que te veig a la tele. Saluda, cariños. Eres de cine. I vostè, i Carcaixent, que sos preciós. Em quedo amb la combinació perfecta. L'època modernista en l'actualitat amb la fúmiga.